Els impostos a Salou no s'actualitzaran a l'alça l'any vinent. El govern aprovarà aquest dimecres en el ple municipal la congelació de les taxes de cara al 2022. Tot i que el balanç de despeses del pressupost augmentarà per l'encariment dels costos, l'executiu defensa que hi pot fer front gràcies a la solvència econòmica de l'Ajuntament. Amb una pujada de costos considerables, ja sabem com està la llum, com estan els combustibles. A més, tenim previsiblement una pujada del 2% dels sous i salaris del funcionariat, a més de la pujada previsible també dels concessionaris. Llavors, el fàcil seria, com ha fet Tarragona, com ha fet Reus, pujar impostos. Nosaltres, com a Ajuntament, assumirem aquesta part, aquesta pujada de despesa, i no pujarem impostos, llavors els congelarem. Les ordenances fiscals de l'any vinent incorporaran una bonificació de l'IBI de fins al 50% durant 3 anys per la instal·lació de sistemes d'energia solar i es manté la bonificació del 50% de l'ICIO en instal·lacions sostenibles. Les altres novetats són la reducció d'un 25% de la taxa d'ocupació de la via pública del Mercat dels Encants dels dilluns i el fet de poder pagar l'escola d'adults de forma trimestral. Les noves ordenances no rebran el suport de Ciutadans i el Partit Popular, que hi votaran en contra, mentre que Esquerra ho acabarà de debatre amb la secció local abans del ple. Els dos partits que ja s'han posicionat critiquen el govern perquè no hagi baixat la pressió fiscal a la ciutadania en un context com l'actual. Entenen que l'Ajuntament té marge per fer-ho i cal impulsar la reactivació econòmica.